la casa del pobre es de la Diputación. Ya está, en esta cadena simbólica, hoy tal vez venir a nuestra casa, por la nuestra convención a la nuestra. Estamos en nuestra casa, pero hoy también nosotros venimos a la nuestra, ¿no? Venimos así a este castell, a este palau del Casaldú, que pues desde el siglo XIV que va a ser también el nucli milenari del primitivo poble de la Serra, pues ha formado parte de la historia viva del poble, y hoy en día forma parte del patrimonio de la Diputación, justo también se edita el Ayuntamiento de la Serra, pero en un dels exemples de arquitectura gòtica valenciana més important que té la província, i que, sense dubte, pues, en este cas pues, des de la Diputació, també la nostra presència aquí ve a ficar en valor un edifici del que ens sentim absolutament orgullosos, que tenim cedit, absolutament com dic, a l'Ajuntament, però que forma part d'una de les col·leccions patrimonials, en aquest cas, de la col·lecció patrimonial de la Diputació, que sense dubte pues, englobe part dels edificis més rellevants de la nostra província. Per tant, en aquest objectiu és d'intentar igualar les oportunitats de la gent, visquen on visquen, i l'especial sensibilitat que la Diputació sempre ha tingut en el món rural, pues avui tenim l'obligació i la vocació de compartir un dia un rato de treball en el que celebrarem una junta de govern de temes vinculats a la comarca, i que no fan sinó pues, constatar pues, la labor que, de forma insistent, el diputat responsable de la comarca, Pablo Roig, fa en benefici de tots els pobles, de Bocàcer, de Cacicos, de Casal, de Patí, de les Coves, de Culla, de Sabatella, de la Serra, Quirí, Torredesora, Torre Domènec, Vilanova i Villarregat. No sé, crec que no m'ha dit. La licitació que fa la llista, sí. En aquesta clara vocació, evidentment, pues, crec que tots som conscients que passem un moment molt complicat, i que passem un moment en el que les administracions tenim moltíssims menys recursos, moltíssims menys, però que és un moment en el que el que ja que precisament és dedicar tots aquests recursos a allò que por resultar tremendament productiu per als nostres pobles. I, evidentment, esta comarca és una comarca que en aquest moment està treballant de forma molt bona en les línies que poden garantir el seu futur. Està treballant en existència en el camp del turisme rural, en iniciatives molt interessants en una part molt important del municipi. Està treballant de forma excel·lent, com he tingut ocasió este matí de comprovar, en Albocàsser, en la indústria agroalimentària, basada en els productes que més avalats tenim, i en definitiva sobre els pilars de ficar en valor allò que tenim, que no és altra cosa que el nostre patrimoni històric, paisatgístic, cultural, de tradicions, de gastronomia, i els nostres productes. I ara de la mà dels dos vessants, per ser capaços de aconseguir ja un amor un futur que consolide la població i que permetis que de cara al futur mantindre les condicions del territori en les que tenim. Pues en aquest compromís d'atendre les coses bàsiques celebrem esta junta de govern, intentar que en un poble menut, les oportunitats siguin el més paregudes possibles a lo que són en un poble o en un municipi gran. En xicotetes coses, durant aquest any 2012, en aquesta comarca hem invertit 5 milions d'euros, que és una xifra que potser en un altre moment podria parecer no molt gran, en aquest moment és una intensitat en una situació econòmica com la que estem vivint. I som plenament conscient de que no és suficient, de que mai és suficient la inversió que des de fora pugui arribar, però que, sense dubte, si seguim apostant, anant tots de la mà a ajuntaments i diputació, i volquem tots els recursos allò que pugui ser productiu, i no desviem recursos allò que no pugui ser productiu, podem ser capaços de fer moltes d'aquestes coses, i la vocació de la presència avui d'un diputat així no ve sinó a reafirmar aquest compromís i la clara convicció de que en les nostres mans està el futur dels xicotets racons de la província, i que és hora de més que mai treballar en més intensitat que mai per la gent que ens demana solucions als problemes que ens ocupen. Només quan resolguem els problemes de la gent serem o deixarem de ser nosaltres un problema, com algú també ja en voler fer.
Esa es la vocació i esa és la convicció en la que avui tot el meu equip ha acudit així a la serra i seguirem acudint a altres racons de la província per a intentar aproximar al màxim la labor de la Diputació a qui sou els clients naturals de la nostra casa, que són els ajuntaments. Jo vull, alcalde, per a que tingués un record del pas nostre de d'ací, deixar-te un xicotet detall, auster i sentit, però que, per almenys, testimoni el pas d'esta Junta de Govern de la Diputació de Port Natal.